dia. Bon dia, benvinguts. Us podeu anar col·locant moltes cadires i crec que per tot veuen els músics. Bon dia i benvinguts a la inauguració d'una iniciativa del taller de Marginàlia que se diu el vermut del primer dissabte a Marginàlia. Quan diu vermut ja saps l'hora que és i els primers dissabtes de cada vegada. Vam escriure la carta, diguem, fundacional que la vam penjar en el Facebook. Deia: les tragineres formigueves del taller de Marginàlia necessitam urgentment l'escalfor dels amics, passats, presents i futurs. Les trobades amb vosaltres, aimadíssims aliats de la solidaritat, són cada cop més essencials per la nostra cansada alenada de pelegrins de lo impossible. Ja dic un poquet per què vos necessitam, perquè necessitam els primers dissabtes i diu: la vostra amorosida presència necessitam. Fins i tot un moribund encén la mirada per la calentor d'una estreta de mans. Necessitam compartir les nostres tasques i corolles. Després de 4 anys, la nau de Can Valero segueix oferint a l'entrada utopies de segona mà. Necessitam mostrar-vos el calvari que passam per seguir arborant, malgrat sigui només a 2 pans d'alçada, la senyera de l'autogestió i de la llibertat. Necessitam palassar la nostra gratitud per la vostra infinita paciència. No hi ha res més pesat que un menesterós, altiu i predicaire. Necessitam exhibir els miracles dels il·luminats que han canviat la litrona de la plaça d'Espanya i de l'Espanya sense plaça per la dignitat d'una feina. Tot el que veig, tot el que pareu, és que no heu vingut mai, feis un recorregut, si no haureu de tornar, tot ho fan ells. Tot el que veig ara que van d'aquí davant, van pintar ells, acapat ells, tot fan una feina però realment extraordinària. I necessitam que qualcú la vegi, que qualcú mos hi acompanyi. I acaba dient: necessitam allargar-vos humilment la mà per una ajuda. El lloguer de la nau, jo en l'original havia posat el puto lloguer i és que me corregeix tot, és el president, m'ho va llevar, no va sortir, se no va sortir penjat. El lloguer de la nau i el grillon de les nostres denúncies contra la playa dels fantasmes acabarà ofegant-nos. O sigui, no tenim ajuda absolutament de res ni de ningú. Ens ajuden un poquet, però realment el lloguer és 4.000 euros cada mes. Són 2.000 metres, bueno, no importa parlar d'això. Tenim l'honor i el goig de que inaugurin la roda al Caminants, grup madur i poderós que ha sorgit dels amics del seminari, el grup que ens ressuscita des de les entreteles de la memòria les velles i eternes nostàlgies. Tinc una neboda que és professora del conservatori i l'altre dia m'ho va dir una frase molt lluminosa: els músics només se divideixen en 2 classes, els que disfruten de tocar i cantar i els tècnics. I com veureu avui, els músics d'avui són de la primera categoria, dels que mos faran disfrutar perquè els disfruten. I ara, per acabar aquest discurs, que no és un discurs, vos faré una confidència personal, fora de protocol, clar. Estic aquí i me pensava estar a les bases, però me vaig negar a anar-hi, vaig tenir un episodi un poc malament ahir i vaig dir que no hi volia anar, que volia estar aquí, que no.
Però aquest temps de crisi, diguem, de crisi física, me va servir molt per descobrir una cosa preciosa, perquè me varen dir: tranquil, sense tu demà tot sortirà bé. I jo, però estar segurs que ho vaig creure ben cregut, sabia que sense jo sortiria bé. I vaig dir: i on està el secret d'això? I ara vos ho diré. El secret de tot el que veig, el secret de l'èxit d'avui, el secret de tot Can Guisà, només n'hi ha un, i és que tots els que formam la família de marginat de Can Guisà, començant per això que tècnicament se diu monitors, tots miram Can Guisà, el taller i Marginàlia com a cosa nostra. Tots. Jo ara no diré noms, però vosaltres ho veureu. Si ara, per exemple, el que s'encarrega de la roba, que serà el que vos cobrarà, perquè és el tesorer, tingués de propietat tot el Corte Inglés, no ho miraria com ho mira. Els monitors fan 24 hores cada dia. Vull dir, el gran secret és que ho miram com a cosa nostra. I jo també, ara resulta que m'he enamorat dels amics del seminari i els vaig enviar una carta perquè mos adoptassin com a fills. Jo trobo que els amics del seminari, si han passat pel seminari, han de tenir fills putatius. Jo quan anava a catecisme i m'explicaven que Sant Josep era pare putatiu del bon Jesús, no me sonava massa bé, però tots, el gran secret, per tant, és que tots ho sentim com a nostre. Jo ara vos ho dic ja perquè ja estem desitjosos de sentir aquest grup del seminari, és dir-vos gràcies, però els pobres, això ho deia la carta en els antics grups del seminari, els pobres tenim només una manera de dir gràcies, és demanant. Perquè quan tu te demana un miracle, te proclama Déu. Quan te demanen és perquè pensen que pot donar. I nosaltres també avui volen que escolteu, que és això, que repasseu, que aneu fins en el taller, que ho mireu tot, que en el final llavors es prengueu un vermut que ho hem preparat amb molt de gust, fins i tot en tallat llimonetes, hem fet de tot. Hem fet 4 coques, tenim sobrassada, tot això, però també humilment vos demanam que vos ajudeu, si podeu. I veureu a l'entrada que hem posat una caixeta, com a molt discreta, que calculo me'n voldrà comprar i tot perquè és de fusta antiga, que diu Sos Can Guisà. Però llavors a baix diu taquilla inversa. És que volíem posar donatius, i això de donatius ho fa tothom, no? Ho posa tot. I ara el mini teatre han tret una frase molt preciosa que se diu taquilla inversa, i és que pagues no quan entres sinó quan surts, i pagues segons trobes que has de pagar. M'encanta, perquè tu ara pagues 10 euros per un concepte, però potser no t'ha agradat i mira, t'ha pres el pèl. Si tu pagues quan surts, potser pagues 15, i això se diu taquilla inversa. Allà vos esperam, i ara vos deix amb aquests amics una altra coseta, perquè llavors es tancarà el president i no sé si se'n recordarà. Dissabte que ve cau 2 de novembre i és el dia dels morts, i nosaltres respectarem molt aquest dia i el dedicarem a els nostres morts, però sobretot el dedicarem a els morts dins la Mediterrània, i de forma molt especial en els infants. El títol del pròxim dissabte serà Pregària i dol
per la nostra tendresa ofegada dins la mar. No són els nins que s'han ofegat, per desgràcia sí, però qui ha ofegat ja dins la Mediterrània la nostra tendresa, perquè ja ni mirant les notícies. I ho dedicarem, hi haurà rèquiems, farem una cerimònia, d'aquelles cerimònies que jo feia quan feia contrabanda dels sagraments. Vendrà Maria Antònia Gomila, vendrà Petra Riera, i més que rèquiems cantarem Bau Boribaus, cançons de Bressol. Ho seguirem anunciant, en Sil vos ho recordarà 70 vegades si no l'expulsarem i no li pagarem la que li donem per propaganda, i ja m'ho n'adonen en compte. Sense res més, moltes gràcies. Mentre xerrava s'ha anat omplint, ho veus, altres que passàveu pena, s'obren cadires. Si a cas, allà darrere, Jaume, hi ha moltes cadires buides. Molt bé. També hi ha cadires. Moltes gràcies, vos dec ja. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Bon dia a tots. Nosaltres som un grup d'amics que fa 50 anys que es coneixeren en el seminari i ara, a les veeses, ens tornem a retrobar per recuperar la nostra amistat. Fèiem algunes activitats junts, com excursions, per això ens deim els caminants. Cant coral, perteneixem a l'escola cantor dels amics del seminari, i ara hem volgut provar de cantar cançons d'aquest temps, i aquí estem per oferir-vos una mostra. Vos avís, per si noteu qualque desajust. Nosaltres no som professionals, sinó amants de la música, encara que alguns sí que s'hi han dedicat professionalment, i ens ajuden moltíssim. Ara vos presento el grup. Tenim en Biel Vilanova a la guitarra, en Sil Boel en el contrabaix, a la bateria en Tomeu Mas, en Pep Portell i en García Mallada Castellà, i finalment els dos vocalistes, Antoni Bossà i un servidor, Joan Brunet. Vinga, començam. Passer
Com ell no ha començat en català, ha començat en francès. Però en sentireu més de llengües, en sentireu més. Per exemple, ara que toca. Bé, no us havia dit, aquesta cançó que hem fet era del pare Eduard, que era un capellà francès que se dedicava a cantar, feia concerts per la joventut, a França, i això, i era molt famós. En el nostre temps, ara no. Ja va morir, aquest home, no? Ara cantarem dues cançons del nostre amic i compositor Josep Leoncio García Mallada, que en el temps, que era l'any 60, 50, 60, va composar aquestes peces. N'hi ha unes quantes, en tenim unes quantes, però ara farem una mostra de dues. Cantarem Eres Madre, que és un rock lento, i podeu ballar si voleu. I després una altra que se diu una vanera, Virgen Santa. I, bueno, esperem que surti tot molt bé. Eres madre de mi Dios, los que están lejos de ti no conocen tu amor. Para ellos he venido de la vida de luz.
llengües ara ve la tercera. Ara, ell, en García Mallada, mos tocarà una cançó, una peça que se diu un villancet cubà. Bueno, crec que està anotat en això. feta per ell. Gran músic. Ara a continuació donarem pas a en Biel Vilanova, que vos interpretarà 3 cançons, les lletres d'en Jaume Santandreu i una que és la darrera, que serà la lletra d'en Jaume Mateu. Bé, aquestes cançons són poemes que en Jaume va escriure l'any 70. Va fer el primer llibre de poemes, que és Dos Pan d'Homo. I per aquell moment jo li vaig posar un poc de música. La primera que us cantaré se diu El que crec. I és, com veureu, un credo peculiar de Jaume. Crec que el fanal als ulls mata la llum i les ganes de veure. Crec que el fanal als ulls mata la llum i les ganes de veure. Crec que la flor acompanya les passes i no es torba. Déu no es deixa veure perquè vol i no s'ofèn quan no li donen lloc perquè no el necessita i no s'ofèn quan no li donen lloc perquè no el necessita. Els drets humans sense passar per l'ONU, l'Evangeli pur sense passar per Roma. Crec que es foren dins el mateix torrent que canta i corre salvatge al mar comunitari de ser lliure. Lliure vol dir persona. Crec que el farà als ulls mata la llum i les ganes
Crec que el món el dominen els potents, però fan créixer els dèbils. Els que pugen de baix i tenen de tan netes les mans baules. Els que pugen de baix i tenen de tan netes les mans baules. Que el farà dels ulls l'ama la llum i les ganes de veure. Aquesta cançó se diu Volant la pau per damunt tot i tots. I jo afegiria que tot és tot i tots són tots. La cançó diu: mira'm cap a terra, mira'm cap a terra, no mos distregui el cor la fira de coets que enfilen pessigolles amb problemes de l'aire. Mira'm cap a terra, volem la pau per damunt tot i tots. Podem girar la pell i tenir les banderes. Volem la pau per damunt tot i tots, perquè cap pan de terra val un sol got de sang. Volem la pau per damunt tot i tots, no mos importa si no queden en Déu. El que importa és que Déu i encara amb nosaltres, perquè feim del seu món terra bona, perquè feim del seu món terra bona pels arbres, per les cantores aus i per les bèsties manses, terra bona pels pobles, per l'espiga del sol, per madurar les places i finestres, terra bona pels homes que creixen cap al goig de sa bohèmia. Mira'm cap a terra, mira'm cap a terra. La cançó que ara cantaré en Jaume en el llibre el titula Cançó de protesta amb motiu de Mallorca missionera. Ja li he parat un títol més curt que és Mallorca tu me fas mal. Mallorca tu me fas mal, me desespera la calma que engendra la traïció de viure closa pels altres. Te tenyiria la pell amb tu de les sabates, perquè quan diguis germà no esculpis paraules falses, perquè quan diguis germà no esculpis paraules falses. Mallorca tu me fas mal amb la vergonya
quan veig que els teus rodons són la fam de moltes taules. Faria cendre els sembrats, els revells, el pins i les mates, perquè tastis que el desert sol i arena sense platja, perquè tastis que el desert sol i arena sense platja. D'allò que tu fas mal com un escarràs dins l'ànima, perquè ets la vila del cel i els altres semblen fillastres. Te llauraria la flor i et salaria les nafres, perquè savis que has dubtat i no fregar l'esperança, perquè savis que has dubtat i no fregar l'esperança. Si la poesia li dona les paraules força per despertar consciències, també serveix per gaudir de la clarividència de moments d'embambament, que algú li diria contemplació. Això penso davant aquesta cançó que va compondre en Jaume Santandreu de l'any 80, dins un llibre que se deia Botón de foc. En Jaume Mateu, sí. Si et dic que el foc és aigua, esdevinguda moviment multiforme que es va afilar per les peres blanques dels nostres ulls bruts. És com si digués que es fa necessari cercar altres matèries amoroses allà deixar el buit de la foganya on hi ha la mar calmosa de badia surant sobre els escolins de la cendra, que al cap i a la fi són la caliuera refredada, l'aire humit d'aquesta crosta humana que necessita no creure en res per poder assabentar-se que l'aigua és foc ben apaivagat i que això no té cap pal de mistatge, ans al contrari, és el punt exacte de l'assenyament que ens dona el lligatge on hi ha la mar calmosa de badia surant sobre els escolins de la cendra, que al cap i a la fi són la caliuera refredada, l'aire humit d'aquesta crosta humana
que necessita no creure en res per poder assabentar-se que l'aigua és foc ben apaivagat, ben apaivagat. Bons cantants, bons lletristes. Jo trobo que val la pena aplaudir fort a Ara continuarem i cantarem una cançó de Yves Montand. Bueno, que canta Yves Montand. Bueno, nosaltres farem una versió que és de la lletra d'en Rafael Cervera, que va ser un company de seminari, i la cantava en aquell temps en Joan Mates, que ara està per Amèrica, i jo intentaré que més o menys va imitar un poc el que fa ell. De la lluna i les estrelles tremolen de fred, sent l'eco dolç del cantar de les fulles que el vent entona al besar-les baixet, sent la cançó tremolosa de la flauta dins la tristor de la nit. La pregària de mi, quan se'l canta, i l'escolta en silenci amb alegria. I el pensar dintre de mi, que somos el creador, la llum del cel i els estels, jo no puc mon cor contenir. Jo vos dono gràcies, Senyor, per fer la nit que els estels, i vos dono gràcies també per la foscor, de silenci, el nostre cor, i el vostre
cantàvem al seminari, feia 60 más o menos. Un altre llengua. Un'altra llengua. Italiano. Questa piccolissima serenata è una delle prime canzoni che entraren en el seminari d'aquesta cançona amb un poc de ritme i això. Jo vaig ser un dels introductors. Conteu, Joan, conteu. Vos contaré una anècdota. Quan jo tenia això, 12 anys, van dir per cantar l'estiu, fèiem unes convivències i van dir, tu volies cantar això. Nosaltres t'acompanyarem un grup que serà l'escola peregrina i m'acompanyàvem i feien Elizzi pam pam, Elizzi pam, que tu era rima, no? I jo cantava esta piccolissima serenata que en el seminario yo la aprendí solamente el alma que vive en gracia puede ser feliz. I jo, no vaig quedar en aquest lloc. I, bueno, jo, clar, duia ritme i memoria i això. I el superior del seminari era del Drasoler, tots molts, d'altres ho coneixeu. Em va dir, després de la situació, em va dir, Brunet, vine a la meva habitació, vine al meu despatx que punxaran tu. I em vaig assustar, em va dir, i ho va fer molt bé. Diu, però tomo massa. I això és provocador. Però vaig quedar de pedra, jo no sabia que era provocar, ni sabia que... Era un innocent, no sabia res. I res, i a partir d'aquell moment sempre cantaven les mans de darrere. Sempre cantaven les mans de darrere. Fins ara ja m'he mollat. Bueno, cantaran questa piccolissima i no faré cap moviment sexy. Ah, bé. Mi farò prestare il vino perché regalare lo volta questa piccolissima serenata ti voglio mi farò prestare il mio per regalare lo volta non dare il pianto due bello quando sull'altare ti porgerò questa piccolissima serenata nel seminario non la vedi solamente l'alma che
com d'altres. Aquesta és una cançó d'Elvis Presley que se diu Can't Help Falling in Love. No puc evitar enamorar-me de tu. No et sé ja. 5 idiomes. Internacional. Es diu Vosaltres sou els meus amics. Aquesta cançó la varen arreglar en Andreu Obrador, el company de cinema, i en Mariano Moragas, que també van fer una cosa com el de Sant Geli, no? Bueno, ara sentireu. But
Moltes gràcies. Ara, a comprar